L'Associació d'Agències de Viatges de les Balears recorda que el gran beneficiat de l'aplicació de la tarifa plana dels vols entre illes serien els no residents i, tot i que estan d'acord amb la mesura, reclamen que es concreti com s'aplicaria. Si tenim una tarifa plana aprovada en aquest cas i això ha de sortir a concurs i s'ha de dur una companyia aèrea per operar-ho, entenem que la connectivitat, per exemple, pot estar en perill. O sigui, si una companyia aèrea opera aquesta ruta amb una tarifa predeterminada pel govern, però també ens preocupa que les altres companyies aèries que estan operant aquesta ruta no deixin d'operar, amb la qual tindríem 6 euros més barat, o per dir-ho de qualque manera, el preu de cara al resident, però també tindríem menys connectivitat. Madrid, però, ha bloquejat la iniciativa. La presidenta del govern ha enviat aquesta setmana una carta a Mariano Rajoy per demanar-li una reunió per parlar de la tarifa plana. És la segona carta des del novembre que rep Rajoy de la cap de l'executiu autonòmic, molesta per les formes del govern central. Això s'ha fet sense ni tan sols telefonar, sense ni tan sols avisar el govern, per tant, la forma horrorosa i el fons també és molt dolent pels interessos de la ciutadania. Nosaltres seguirem en la línia de reivindicar allò que és just pels ciutadans i, evidentment, demanem urgència en una reunió que creiem que és necessària pels interessos de les illes amb el president Mariano Rajoy. Mentrestant, els grups parlamentaris s'han posat a fer feina per redactar un nou document per remetre al Congrés demanant la tarifa plana aèria, vinculada als pressupostos de l'Estat. També han demanat una reunió amb el ministre de Foment.